La Biblioteca de Lloret acull fins al 28 de novembre l'exposició Hiroshima i Nagasaki, 70 anys de la bomba atòmica. L'objectiu de la mostra, a banda d'explicar els fets, és conscienciar sobre la necessitat d'eliminar les armes nuclears. En l'exposició, coproduïda amb els Museus de la Pau de les dues ciutats, es poden veure les conseqüències a curt i a llarg termini d'aquesta catàstrofe humana que va provocar la mort de 200.000 persones. L'exposició va ser inaugurada el dia 4 de novembre. L'acte va comptar amb la presència del cònsol del Japó a Barcelona, l'alcalde de Granollers i vicepresident d'Alcaldes per la Pau, l'alcalde de Lloret i membres de la Plataforma per la Pau de Lloret. Durant la recepció es va deixar clar el paper importantíssim de les ciutats en el camí per aconseguir la pau. Los países de Naciones Unidas sí trabajan, pero no sacan frutos concretos, porque hay muchas, como diría yo, confrontaciones entre ellos. Pero las actividades de los alcaldes del mundo, cuando lo hace uno, siempre promueve algo para alentar la sensibilidad de los pueblos de cada país. Entonces es el camino más corto, aunque parece muy largo, pero es el camino más corto y más seguro. En aquest sentit, treballa l'entitat Alcaldes per la Pau, creada precisament des de Hiroshima i que ja compta amb més de 6.000 municipis adherits de 160 països diferents. I estem aquí per dir mai més, amb Hiroshima, amb Nagasaki, amb Granollers, amb totes les ciutats que pateixen la destrucció per causes que són inexplicables. La bomba atòmica és inexplicable i, per tant, la nostra feina és construir un món en què la paraula sigui l'instrument de construcció d'una societat en la que la justícia, la igualtat i l'equitat siguin els que obrin i marquin camí. Hiroshima i Nagasaki, 70 anys de la bomba atòmica, recull gràfics, textos, arxius audiovisuals i també dibuixos dels supervivents de la catàstrofe. A més, mostra al visitant com, 70 anys després, s'han reconstruït les dues ciutats.